Un vídeo chicotet de la bola de Drac, por favor. ¿Un vídeo chicotet? Vídeo chicotet. Un poquet. Ah, sí, el primero que cantaba Vale. Encara que no tinga sobrons. Sí, va, perfecte. ¿Alguna pregunta voleu fer, vosaltres? Sí, però serà ja un canotazo per a... No, però ara entre la taula redona i el de nou, per si voleu fer alguna pregunta relacionada amb la sèrie. La seguiu, vosaltres la seguiu. La que teniu l'edat de seguir-la. Mira el càmera sí. Más friki tú, Ara que no està en micro, m'ho preguntaré o preguntar tu també, si vols. Si voleu fer alguna pregunta relacionada. Si no feu una televisió ni algun canal en què pugueu fer dibuixos en valencià. Si no feu una televisió, te referís a la teua. Sí, a esta. A la que parla en valencià. En valencià. No, si no se fa en nou, se podria fer un altre, no sé, és una pregunta. O en un canal En estos moments no cal. En estos moments no cal. És a dir, el problema de que s'hi tanca Ràdio Televisió Valenciana és que senzillament els valencians i valencianes ens quedem sense veu, sense imatge, sense so, sense res, no? Ni dibuixos animats, ni documentals, ni pel·lícules de ficció que ja feia temps que no feien, no? En valencià, no? I sèries que feia encara més anys, sèries de ficció, de les habituals de qualsevol televisió que feia més anys encara que no l'hem doblat, no? Però un dels problemes greus és això, que senzillament ens quedem sense televisió pròpia. I l'eslògan darrerament va arribar molt tard, però això havia d'haver estat des del principi. La ràdio televisió valenciana és la nostra i per tant ho hauria d'haver sigut des del primer dia, no a última hora. O no estos dies que té molta audiència gràcies a que hi ha hagut un esclafit ahir en el control, no? Ha hagut un esclafit en el control que ja està bé, ja n'hi ha prou, la gent que està dins, els treballadors i treballadors que estan dins, han dit que fem el control ja que així és un casino, això, no? Després va un poc també perquè volem reivindicar com la televisió pública va servir en una època per a difondre l'ús de la llengua i com va ser un exemple i la gent ho recorda. I quan la gent ha eixit al carrer a demanar una televisió pública de qualitat, Son Goku estava a les pancartes. I Son Goku era una sèrie que va fer que tots els nens, un nen, per exemple Álvaro de Múrcia, aprenguera valencià. Parla Álvaro, que sàpiga que no Un parle valencià desde que tenía 7 anys, gracias a Bola de Drac. és fantàstic. No m'ho per favor. Estava jo en el corregut gràcies al Facebook i la veritat és que la informació que té ell, Álvaro, i després Antonio, que també he conegut a través del Facebook, i ara personalment, avui, tenen una informació brutal. O sigui, qualsevol cosa que vulgueu preguntar sobre la sèrie de Bola de Drac, no sap molt més que nosaltres. Nosaltres, jo, comentàvem amb en Xus i en Mari, la memòria que tenim és que fèiem un capítol i eixíem a fer una altra cosa i ja no sabíem què havíem fet. Després teníem temps de veure o no, però aquestes persones, igual que molts de vosaltres també, seguien una sèrie dia per dia, capítol a capítol, i clar, tenim molta més informació de la sèrie del seu conjunt, no? Nosaltres fèiem el nostre personatge. Hi ha algun dubte sobre la sèrie que s'ha deixat de... Allà n'hi ha, mira, allà hi tenim un... Molt bé, una cosa per ella. Tinc un dubte. Vosaltres heu traduït molt la sèrie, quasi completa, veritat? ¿Podeu traduir la pel·lícula de Bola de Drac, La batalla dels déus? Coneixeu aquesta pel·lícula? Jo no tinc la resposta perquè no soc cap ni televisió ni representant de DVD ni relació. Però sí, suposé que seria una pregunta que te feia... Els dobladors estarien encantats. Sí, ja. I els estudis de doblatge també estarien encantats. I ja tindria de... Molaria que la tinguem. Claro, sí. Bueno, De tota manera, això és una pel·lícula nova, diguem-ne, no? Que està distribuint-la Selecta Visió o no està nova? Encara no. Havia comprat els drets Selecta Visió. L'únic que es pot fer és, atenció, això el món està canviant, no? Aquesta informació que tenim ara avui en dia, jo no sabia que això estava, però les persones que estan al dia vivint des del segle XXI, el que fan és que li escriuen a la distribuïdora, a Selecta Visió, si voleu jo us dono el nom del responsable, que és Jordi Farro. Jordi Farro, escolta, Jordi, el que volem és que hi hagi una versió valenciana d'aquesta sèrie per